A Mallorca es calcula que hi ha més de 2.500 persones que depenen de l'administració per tirar endavant. Segons el president de l'IMAS, Jaume Grau, no hi ha cap demanda insatisfeta. Els darrers mesos s'ha estabilitzat o ha disminuït lleugerament el nombre de persones necessitades. Això sí, el Consell es manté a l'expectativa pels pròxims mesos. Segons l'Observatori de la Crisi, durant els mesos d'estiu no s'ha incrementat el nombre d'usuaris dels serveis socials de Mallorca. Fins i tot al setembre ha experimentat un lleuger descens. El perfil és d'home estranger, encara que no hi ha molta diferència amb els de nacionalitat espanyola. El que sí que és significatiu és que abans hi havia, sobretot, homes sols, i ara cada vegada hi ha més famílies. Cada vegada més tenim famílies monoparentals, en les quals la mare, la dona, l'adult, el titular, i també com a novetat, i ho veus aquí en taronja, és que els nuclis familiars en els quals hi ha al manco dos adults amb atur també està augmentant. Els serveis socials es mantenen a l'expectativa de com influirà la crisi en els més desfavorits d'aquí a final d'any per donar una resposta que, de moment, segons el Consell, està coberta. I és que la demanda s'ha estabilitzat. La pujada segueix sent a un ritme més o manco normal, que no mos estem trobant diguem, amb una segona onada d'augment. L'IMAS ha previst reforçar amb 1 milió d'euros els pressupostos dels ajuntaments de Mallorca per atendre les persones necessitades aquest hivern.